Bon dia. Suposo que el que correspon abans d'altra cosa és que, bueno, no sé si realment ha estat culpa meva que haguem començat amb retard. Ha sigut conseqüència d'una desorientació, la qual cosa tampoc m'està malament com a metàfora, perquè al capdavall vinc a compartir amb vosaltres una desorientació encara molt més global, que és la que algunes persones que provinen de la història de l'esquerra històrica estem experimentant des de fa algun temps, i que tant de bo que pugui tenir un benefici, perquè al capdavall a vegades aquest tipus de desorientacions poden resultar seminals, no? No sé si sóc jo el que... Igual, bueno, a veure, quan la Gemma Tomàs em va convidar a venir a aquest acte i participar-hi, doncs jo li vaig demanar que no paregués que sóc antropòleg o professor d'antropologia de l'UB, perquè és claríssim que com a tal tampoc sabria exactament què és el que correspon dir. Clar, per exemple, l'Anna ha explicat qüestions que tenen que veure amb el seu contacte directe amb la vida política, amb el saber qui és qui, què és el que està passant, i evidentment aquesta informació jo no la tinc, la qual cosa fa que, doncs, que em senti bastant competent en ordre a pronunciar-me d'una forma, diguem-ne, autoritzada i legítima a propòsit de temes d'actualitat sobre els que jo sé no gaire més, crec que inclús menys segons com, que vosaltres. Encara que hagués sigut curiós, perquè hagués pogut parlar com a professor d'antropologia de temes que m'interessen moltíssim i que estan bàsicament en el moment actual ocupant un paper estel·lar. Jo, per exemple, si algú ha passat per la UB, sabrà que la meva assignatura, l'assignatura troncal de la que sóc responsable, és antropologia religiosa. I això del procés constituent em sembla realment fascinant, perquè és una cosa que té a veure directament amb el que seria el que podríem anomenar la capacitat divina de generar universos a partir del no-re, de l'ex nihilo, que és el tema del sefirot. No de broma. Clar, o sigui, aquí tothom comença a parlar de coses i ningú es pren la molèstia de saber d'on venen i quines són les seves fonts teòriques. Però no hi ha cosa més fascinant que veure quines són les fonts, diguem-ne, jo gairebé diria teològiques, que per exemple utilitza Antonio Negri per parlar del poder constituent, que d'una forma o altra intueixes que té a veure amb el procés constituent del que tothom parla i ningú explica exactament què vol dir. Si procés constituent vol dir bàsicament una fase en què es genera un nou marc jurídic, evidentment estaríem parlant d'una cosa molt diferent del que estem parlant quan parlem de procés constituent en un sentit revolucionari. Si fos realment així, la qüestió es complicaria, perquè aquesta noció prové bàsicament de la forma com entrar, sobretot els neoperaris, Antonio Negri i companyia, estan redigint a Spinoza. I la idea del procés constituent té a veure justament amb la idea de potència, de potència, que en efecte la mística espinociana contraposa a la idea de potestas, potestas versus potència. No sé si alguna vegada us heu preguntat aquest tipus de coses. La relació entre el poder de Déu i la potència de Déu. La representa que justament si el procés constituent, en tant que poder constituent, és revolucionari, justament és perquè a partir pràcticament del no res genera una realitat nova que per definició està sempre en moviment i que justament és purament creativa. Però aquesta idea té un origen realment místic, i m'agradaria que tinguéssiu temps de buscar quines són les fonts d'aquest tipus de material teòric. Però suposo que això no era el tema d'avui, per tant, ho deixarem estar, tot i que és una pena. És a més, justament ara estic a punt de publicar una cosa, bàsicament queixant-me de fins quin punt s'estan posant en circulació categories que ningú explica què signifiquen, i perquè tenen la virtut, justament perquè no signifiquen res, de significar qualsevol cosa. Una altra és en comú. Dius, els comuns. En comú què? No sé, en fi, però de debò que... Clar, sap que no és el moment, ja ho sé, no cal que m'ho dieu. Però, diguem-ne, si realment hagués de parlar com a antropòleg, hauria de parlar amb aquests termes, bàsicament veient fins quin punt moltes de les nocions que nosaltres utilitzem tenen un origen espuri que no es podem ni imaginar, i que és ben interessant i que té a veure amb aquesta mena de pensament ja bé premarxista, que recupera el pensament renaixentista i barroc de, per exemple, Maquiavelo i el mateix Spinoza. Però aquest no és el tema, ja ho sé. En canvi, la paradoxa està que si tinc que parlar amb altres termes, i això és el que justifica que el cartell aparegui com a militant de comunistes, és exactament tot a l'invers, és tot el contrari. Si des d'un punt de vista més o menys teòric i tal, podria inclús arribar a avorrir-vos per demostrar-vos que sé més que vosaltres, en el pla, diguem-ne, de l'acció del pensament polític, al meu punt de vista és extremadament groller i respon bàsicament a un militant de base, que en definitiva tampoc crec que estigui de més que pugui oferir aquí el seu testimoni. I en aquest sentit, clar, la visió que jo puc donar és d'una persona que s'ha perdut una altra vegada i que es passa tot el dia perdent-se.
si mentre que jo tinc els meus àmbits de desenvolupament del que seria la part més acadèmica i tal, i sóc capaç d'escriure coses que la gent no entén, que és la prova de que realment és intel·ligent, a la pràctica i amb l'altre aspecte, el polític, només tinc com a font, com a vehicle de comunicació, el Facebook, que és molt interessant, perquè demostra que si ets un defensor acèrrim de la unitat popular, aconsegueixes que acabi tothom insultant-te. O sigui, és fantàstic. Quan més partidari de la unitat és, diguem-ne, més et fiquen en tu. La cosa és un misteri, perquè realment et posa de manifest fins a quin punt la lluita per la unitat popular és complicada. Perquè cap dels convocats a formar-la realment s'hi avenen, bàsicament, a fer les coses amb altres coses que no siguin tal i com ells les veuen. Bueno, molt breument, perquè veieu quina és la situació, que en definitiva té la seva conclusió lògica amb la trobada d'ahir del Fachín, de l'Anna i del Junqueras a Sant Boi, aquesta fotografia que, com totes les casualitats, demostra que no existeixen les casualitats. L'atzar, com deia Breton, es pren la molèstia permanentment de demostrar-nos que no existeix. No sé si heu vist la fotografia aquesta en què li passa per davant l'estelada amb l'estrella de cinc puntes i no sap què fer, si tocar-la o tocar-la, si agafar-la o no agafar-la, si sortir corrents, si amagar-se sota. Però és molt interessant, perquè passa com amb la meva pèrdua d'avui. És una metàfora, enteneu? Això és què passa. Mira, molt breument, jo ja tinc una edat, he fet ara 60 anys, vaig començar a militar a les Joventuts Comunistes als 14 anys, per tant, porto 46 anys militant, diguem-ne, el que és amb el Partit Comunista, i de tota la vida, entens? I de fet, ara no estic segur de si comparteixo les seves idees, ni les seves premisses teòriques, ni les seves polítiques, però, hòstia, aquestes alçades, reconeixer que t'has equivocat tant de temps, que sí que em fa mandra, i per tant, no sé, tio, va ser igual, tu va, pega-la. No, jo crec que, escolta'm, s'ha de ser fidel, tu. I jo soc dels que pensava i que penso que més val estar... Això ja sé que és molt passat de moda. Jo estic passat de moda, tampoc ens enganyem, i tampoc em sap greu, no? Però jo pensava i penso que més val estar, diguem-ne, no tenir raó amb gent que són com els que són els teus, que t'estimes, amb els que has lluitat, que no, diguem-ne, que no tenir tota la raó del món i estar amb gent que no coneixes ni no t'interessa. És a dir, a mi no importa res, diguem-ne, dir que si tinc que pagar la quota de sentir-me equivocat amb gent que m'estimo, doncs la pago perfectament. En aquest sentit, què passa? Amb aquesta època, el PSUC era l'únic que tenia la C, és a dir, era l'únic partit que tenia realment un element nacional inequívocament al seu títol, cosa que no passava amb el resta de partits de l'òrbita més o menys de l'esquerra antifranquista. Era, si algú té memòria podrà donar-me la raó, era LMCE, era la ORC, el Comunista d'Espanya, Bandera Roja, era el FRAP, era el PCEML, era el PCEI. La E era la que figurava en tots els noms dels partits, fora d'una minoria independentista que era realment minoritària. El partit que tenia la C era el PSU, i en aquest sentit, els que estàvem en aquesta línia teníem clar que hi havia un element nacional i de classe, i la definició del partit era inequívoca, érem un partit nacional i de classe, i enteníem que era inseparable una cosa i l'altra, que l'emancipació nacional era emancipació de classe i al revés. I teníem un secretari general que era castellano parlant, i teníem un pavo com el Cipriano García, que al primer Parlament de Catalunya parlava en castellà i no passava res. Què li pot dir alguna cosa al Cipriano? No li podies dir res, perquè era un tio que havia sigut el que havia defensat que la Comissió Obrera de Catalunya es digués Comissió Obrera Nacional de Catalunya, i va ser el que va postular i amb la participació de Comissions Obreres el primer 11 de setembre. Això va ser, per tant, que ningú es podia dir res. Evidentment, la cosa va anar canviant, i si pensem en perspectiva, el que hi ha ara és una cosa molt distinta. Les coses han anat com han anat històricament. Finalment, el PSUC va ser còmplice de l'estafa de la transició, també n'esteu al corrent, i per tant no seré jo que us informi. Arribem al moment actual. Ens hem passat molt de temps esperant que passin coses i anant sempre a remolc i acceptant fracàs darrere fracàs. Primer, ja ens van dir que érem eurocomunistes. Quan em van trucar i em van dir que eren verds, jo deia, hòstia, per aquí ja no. És que ara som verdes, no me'n fotem, amb una miqueta d'orgull, hòstia. I encara que siguem pocs, hòstia, encara que sigui per respecte a la nostra pròpia història, hòstia, tal, quedem-nos tu i mantinguem, encara que sigui per dignitat i per vergonya, un respecte al nostre propi passat, home, encara que sigui equivocats, tu. Hòstia, no podem morir-nos d'una forma tan trista, entens? Per tant, aguantem. Què passa? Hem acabat, ja sabeu, amb la història d'Esquerra Unida Alternativa, Iniciativa, aquesta mena de cosa que hi ha bé lamentable, i crec que inclús servil,
en relació a Iniciativa, però bueno, no sé, la gent que anem de política o un teixit, doncs, però hem, ens hem mantingut i ja està. Va passar, de sobte, diguem-ne, van passar coses, o sigui, passen coses, o sigui, de vegades passen coses, i l'obligació quan passen coses és entendre que cadascuna d'elles és una oportunitat. Jo no he sigut mai independentista, o sigui, realment, no, jo era sempre federalista, no sé, però si realment la independència i el camí cap a l'emancipació nacional d'una forma irrevocable i definitiva en forma d'un nou estat és una oportunitat perquè canviïn més coses que les previsions, vinga, va, anem, ja està, però per instinto, anem, som-hi tu. I això és una cosa que, diguem-ne, que bona part de la gent diguem-ne, del meu entorn polític en tenia. I gent, doncs, no sé, gent que deien, per exemple, abans del 11M, dèiem que havien de, d'una forma o altra, no sé, obrir una miqueta la perspectiva d'entendre que estaven passant coses no només amb el tema nacional, sinó amb el tema dels moviments socials que no podien, d'una manera o altra, ignorar. És a dir, no podia ser que sempre que tinguéssim, hosti, que tinguéssim que fer fronts d'esquerra, tinguéssim que fer-los amb gent que estigués a la nostra dreta. És que era molt trist, hosti. Home, si fos un front d'esquerra, fer-lo amb gent que estigui també a la teva esquerra. És a dir, no pots quedar sempre com una mena de Pepito Grillo que a més no exerceix, diguem-ne, fent com que no, o sigui, la nostra relació amb Iniciativa era una relació servil. I això es va veure, hosti, amb el tema de l'11M, tu, que va ser molt trist, vam dir que, diguem-ne, companys, i el que encara nosaltres diem camarades, que estàvem a fora del Parlament. I veure que després els nostres representants deien que eren uns violents, hosti, això fot molt Nadal, eh? Perquè els hagués dit, hòstia, estaven nosaltres, tu, què dius, que no amb els violents. I ens va passar a Bolònia, amb la de Bolònia ja ens van cascar, diguem-ne, aquells que teòricament estaven manant. Clar, jo, hòstia, quan la de Bolònia ja anava a dir-li als Mossos, escolta'm, tu, que et manes un dels meus. Per res, tu, escolta'm, diguem-ne, em van estomacar igual, no? O sigui, mira que la qüestió era clara. Per això és una cosa important, perquè implicava que una part, diguem-ne, d'Esquerra i Alternativa veia que estaven passant coses i que no es les podien perdre. No tinc tempo d'avorrir-los massa, però una anècdota personal. Mira, Ateneu Roig, Gràcia, muntem una història amb els de comissions i tal, i els del Casal Indepe de Gràcia, diguem-ne, ja comencen a enganxar cartells, ja ens venen per allà, van venir el dia de l'acte, o sigui, rotlla, si entens, amb una cara de perro i tal, o sigui, realment, van aparèixer els Mossos que m'acaben dient perquè nosaltres no els vam cridar, ho juro. O sigui, ja mal rotllo. Jo vaig marxar perquè, clar, perquè coneixia gent dels dos costats. Els meus, hòstia, però és que els altres eren, hòstia, eren amics meus, i no sé, eren estudiants de classe, i també eren amics dels meus. I molt mal rotllo. Això va ser a l'octubre del, mira, us ho dic, va ser a l'octubre del 2010. El, diguem-ne, famós maig, juny del 2000, quan el tema aquí del partit de futbol del Barça, us en recordeu, a l'acampada de Plaça Catalunya, que no sé què havia de passar, hosti, estic parlant amb els meus de l'Ateneu de Gràcia i tal, i hosti, veig que arriben, hosti, veig que arriben els del Casal Independentista, dic, hosti, aviam, si es reconeixen, perquè feia 4 dies estaven a punt d'estomacar-se. Hosti, vam estar xerrant, hosti, superenrotllats, i vaig dir, hosti, aquí està passant alguna cosa, tu. Evidentment no es van reconèixer, però tampoc calia, perquè d'una forma o altra sabien que estaven i sabien que estaven el mateix. I pràcticament, o sigui, estaven junts, tu. I de sobte vaig tenir la impressió, el somni i alguns altres més, hosti, que era possible, tu. I després va venir, diguem-ne, lo de la vaga general, crec que va ser del novembre del 2011. Hosti, quina cosa tan bonica, de que finalment anaven tots al Palau de Justícia perquè tots teníem algú, entens, detingut? És veritat, diguem-ne, jo crec, inclús crec que el Puig ho va triar una miqueta d'una forma equilibrada, dos indepes, dos anarcos, dos d'Esquerra Unida Alternativa, que els primers que van agafar, i estaven junts davant del Palau de Justícia, i van muntar un acte al Raval, del que va fer una crònica excel·lent en David Fernández, a la directa, una cosa realment emocionant, perquè va arribar a la mateixa conclusió, estaven junts tu, entens? Què va passar? Que la cosa va acabar, diguem-ne, doncs, enredant-se amb el tema aquest del procés, tal i qual. Per alguns de nosaltres la qüestió estava clara. Ei, hem d'aprofitar aquesta oportunitat perquè no es tornarà a patir mai més, tu. Passaran 200 anys perquè passi alguna cosa. No em digueu què, que passi alguna cosa que ens doni una oportunitat. Molts nostres està allà i està aliada. Per què? Perquè en aquests 40 i pico anys de militància mai havien parlat del tema. Mai. O sigui, el tema nacional no existia. No teníem, diguem-ne, fora de la qüestió de l'autodeterminació, no hi havia, diguem-ne, una ideologia que d'una forma o altra reivindiqués certes lectures de Marx i de Lenin a propòsit del fet nacional. És més, per què? Perquè per no complicar-nos la vida. Clar, més tard o més d'hora el tema va sortir. I van sortir, bàsicament, doncs, gent que ja sabeu que deia que tal, que érem internacionalistes, com al fons és mentida, eren cosmopolites, que és una mena d'internacionalisme de classe mitja. I d'altres que veien que hi havia aquesta història que podíem aprofitar. Clar, ara és el que ens trobem, que no sabem on estan.
Clar, jo sé perfectament, i si en som conscients i en sap greu, que a vegades són coses que he intentat dir amb el camp polític i semblat una persona, jo diria que gairebé, diguem-ne, com es diu, oscil·lant, erràtica. Hòstia, és que, però clar que sóc erràtic. Si és que no, és que no sé, diguem-ne, exactament què és el que m'espera el dia següent. No sé on estic, ni on estem, ni què hem de fer, ni què hem deixat de fer. Fa 4 dies s'havia de variar-me amb gent de Podemos que eren les roixistes amb el sentit literal, és a dir, que deien que era impossible un catalanisme popular, que deia, impossible, no, és una mena de contradicció lògica. El catalanisme no pot ser que burgès, això ho he sentit de gent de Podem. I ara, hòstia, amb el dia següent, obro la pressa i trobo aquests amb la banda. No sé, o sigui, algú té que, diguem-ne, té que aclarir-me les coses, bàsicament, perquè és de nosaltres, és d'aquesta amplíssima franja que fou federalista i que d'una forma o altra veu que és impossible el federalisme, que evidentment, hòstia, d'una forma o altra ha quedat literalment atrapada, com ho fa Xina, entre forces que d'una forma o altra el conviden a participar. I és que hem de fer. Ara la perspectiva de guanyar les eleccions a nivell d'Espanya i fer una reforma, si ja està, està claríssim. Ara les terceres inclús igual va pitjor encara. Per tant, aquesta perspectiva doncs, es perd. Què passa? Doncs que tenim un paper a jugar, perquè en definitiva una bona part d'aquesta mena de bossa del cavall, sabeu, en fi, ja ho sabeu, el cinturó roig i tal, hosti, vota aquesta cosa, que aquesta mena de nebulosa que es dirà en Comú Podem, tu. Per tant, sovint es diu que sense aquesta mena de centre dreta que representa l'exconvergència no podem fer res, però sense aquesta mena de franja de la que jo sóc un representant al capdavall, és que tampoc tu. I aleshores la qüestió està clara, és a dir, o sigui, és indispensable que acceptem que en bona mesura, com ens va passar el 77-78, no deixem que ens torni a robar la cartera. Perquè aquí, perdonem, aquí està la gràcia, hosti, els que van donar la cara per Catalunya, per la nostra pàtria, perquè el que enteníem que era la nostra pàtria, perquè eren xarnis, perquè en definitiva els que donaven la cara moltes vegades, per no dir sempre, eren bàsicament això que anomenen els xarnis, els xarnegos, entens? La classe obrera que havia vingut i que era la que militava a l'esquerra, que era la que donava la cara. Hòstia, al cap de 4 dies, tu, representa que ja ens havien robat la cartera i Catalunya se l'havien tornat a quedar a ells. Que no havien mogut un puto dir en tota la seva vida per Catalunya i que ara, a part, diguem-ne, de fer aplecs sardanistes, no havien fet absolutament res pel país i per la seva llibertat. I ara, ara ja eren els més xulos i sembla que el país serà seu. Doncs el que tenim por i tenim motius per tenir por és que es tornin a fer el mateix. És a dir, perquè ja ho han fet, que us surtin justament una causa que no ha sigut mai la seva. I això és el que no podem tornar a dir, perquè amb els seus dubtes, amb les seves pusil·lanimitats, aquesta esquerra que dubta té molt més dret històric a reclamar justament un paper central a l'emancipació d'aquest poble que no una dreta que sempre ha viscut amb el millor dels casos sota les pedres i amb el pitjor del costat dels altres. I això és bàsicament el que heu de tenir en compte. Jo sé, jo com a militant dic, hòstia, va, escolta'm, espavileu-vos, tu ja, ara trucaré al... Vaig, no tinc el telèfon, però és igual, ja el busques. No toqueu la pera perquè, escolta'm, no podem badar, tu, perquè torno a repetir, això no tornarà a passar mai més, tu. No podem permetre'ns el luxe ara, desaprofitar una oportunitat històrica. Per tant, hòstia, recuperem justament la iniciativa. És a dir, recuperem, bàsicament, un discurs, ja sé, això sí que està l'hòstia de fora de moda, un discurs de classe, amb perdó, igual si ofenc algú, perquè encara hi ha classes socials, no sé, sembla que sé qui és en Dissol, no s'ho entenem, hi ha classes socials. Recuperar aquesta mena d'eix, dreta i esquerra, és absolutament fonamental. Podem inclús aconseguir que els de Podemos reconeguin que són d'esquerres, que no sé si és coqueteria, perquè no ho diuen mai. Per tant, l'alternativa, interpel·lo qui correspongui. Demà, recuperem aquest eix, perquè és el nostre i perquè és del que depèn essencialment que aquest canvi de societat, aquest canvi de país, que d'una forma o altra es pronostica i podria ser possible, sigui també un canvi de societat. Posats? Al capdavall, la feina per canviar de país i per canviar de societat és la mateixa. És bàsicament sortir al carrer i de tant en tant liar-la si realment mereix la pena. I d'altra banda, tampoc tenim altra cosa més important a fer. Bueno, gràcies.